Avui us explico aquest conte del Barro de Cardedeu. Fes els diables de Cardedeu. Vet aquí una vegada vivia un senglar que vivia molt a prop de Sant Hilari. L'animal estava amagat al bosc i ningú no el va tornar a veure mai més. Per buscar menjar havia d'entrar als camps de conreu i fer molt bé les collides, menjar cargols, insectes, formigues i aglans. I davant del barro se li va aparèixer Lucifer, que li va posar un tracte. Si li venia l'ànima, feia el mal per tot arreu, tornaria a viure a l'abundància. I el senglar Va ser transformat. en una bèstia malvada i terrible. Això és Cardedeu. Els vilatans van decidir que sortirien a caçar el senglar. Els caçadors el van anar a matar i la gent del poble va fer una festa per celebrar que havien mort el senglar. Ara el barro viu amb els diables i l'acompanya el correfoc. I conte i aquest conte